els agraden a tothom, són castellers del món, els agrada fer safareig i tu no els facis el lleig. Amb banyes i amb baves a... Oh, collons, està el 4 de 8. Quin concurs més maco! Quina emoció! Quina germanor entre colles! N'hauríem d'aprendre els del concurs de Tarragona. I a sobre nosaltres, que no veníem a guanyar, i mira. Per fi hem fet el 4 de 8. Però què dius, si el que estem celebrant és que hem guanyat el concurs? El concurs de Tarragona? No, home, no, el de Torredembarra. Foles i maniles! O sigui que estan celebrant que som els millors dels pitjors? Vist així... Home, hem fet la millor diada de la nostra història. Ai, la closca! A tu també t'han rentat el cervell. Porten tot l'any venent-nos la pel·lícula del 4 de 8. Sembla que te n'hagis oblidat. Home, baves, però això també és important. A mi no m'enredareu. Per moltes samarretes que regali l'any que ve, a mi ja m'ho vist prou als assajos. Després de moltes investigacions es resol l'expedient i la conclusió que el 4 de 8 és en un indret desconegut. Candy morning, disperse, candy disperse, Films. 4 de 8, on ets? A la panxa del bou, que ni neva ni plou. Per cert, minyons, us vam prometre un especial si ens fèieu plaça de nou, no? I sabreu quants anys hem esperat, no? Doncs apa, ja podeu esperar asseguts. Lelo, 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 lelo.